Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar del castell del terme de Terrassa, la Torre del Palau. Actualment, el que nosaltres veiem és una torre cilíndrica de 4 plantes amb un terrat amb merlets. Originàriament tenia una alçada de 24,50 metres, però al llarg dels segles, amb tota una sèrie de reformes, això ha canviat una miqueta i actualment tenim una torre de 26,70 metres d'alçada. Com a curiositat, no sé si sabíeu que aquesta torre no tenia uns fonaments originals, s'aguantava pel propi pes de l'edifici. Això sí, amb uns murs bastant amples. En la dècada dels anys 90 del segle passat es va fer tota una actuació de micropilotatge precisament per poder assegurar el que era la sustentació d'aquest edifici. L'accés a la torre del segle XII no és la mateixa porta per la qual ara nosaltres, els terrassencs i terrassenques, podem entrar a l'interior de la Torre del Palau. No, aquella porta d'un arc adovellat de mig punt estava situat a 7 metres del terra de l'exterior i s'accedia a través de cordes o alguna escala de fusta. Recordem que aquest concepte de castell tenia clarament una funció defensiva o el que seria del terme del castell termenat, és a dir, que en un espai geogràfico-administratiu, dintre el que és el territori, es podia construir un castell. Els elements constructius de l'edificació del segle XII responien a la tipologia del moment: parament i arc d'estil romànic a la porta d'accés. Entre els segles XII i XIII és quan se començaran a anar afegint estances annexes i donaran origen al que és la construcció del Castell Palau, una fortalesa senzilla on vivia el comte i des d'on es tindria controlat el que era el territori. La façana donava a l'actual plaça Vella. Es desconeix la seva distribució, però tenia claustre, escrivania, habitatges i una gran horta. Amb la construcció del castell, la Torre de Guaita passarà a ser una torre d'homenatge, on el castlà residia i practicava la cerimònia de l'homenatge, és a dir, on jurava defensar i guardar el castell per al seu senyor com un acte de vassallatge. Durant l'edat mitjana, la vila del Castell Palau de Terrassa estava envoltada per un fossat, un mur de tàpia i unes torres. A l'etapa moderna, hi ha un moment econòmicament pròsper, i això es reflecteix en el Castell Palau, amb la construcció d'un claustre interior, una gran escalinata i una sala d'estil gòtic. La torre s'embelleix i les finestres es decoren amb arcs rebaixats d'estil gòtic. A finals del segle XIX, tot el que és la part superior de la torre, símbol de la ciutat, es va modificar i es van col·locar el que són els merlets que tenim actualment. Durant molt de temps es va atribuir aquest disseny a Lluís Muconell i Parellada, però això actualment està en dubte perquè no s'ha trobat cap constància documental. L'edifici es va adequar per permetre la visita al públic. Després d'un període de tancament, la darrera restauració del febrer de 2010 va permetre la consolidació de paviments, voltes, arrebossats antics, porta d'accés, escala de cargol, una nova il·luminació i elements d'interpretació. Aquesta és la seva distribució actualment. A la planta baixa desconeixem el que era la seva funció inicial, tot i que possiblement era un rebost. El sostre era de fusta i estava a un nivell més baix, per sota de la porta romànica. La volta actual, que cobreix l'estança, és del segle XVIII o XIX. Originàriament, els diferents pisos de fusta estaven comunicats per obertures quadrades al terra als que s'accedia per escales de fusta o cordes. En situacions de perill, com saqueig i guerres, es tancaven a dins i ningú hi podia entrar. La volta i els murs estaven arrebossats. A les parets es conserven grafitis amb motius fàl·lics, lletres i el dibuix d'un cavaller a cavall. Segurament aquestes representacions pertanyen al període en què la torre funcionava com a presó de la vila. De finals del segle XVIII fins a la Guerra Civil va allotjar el despatx del notari i l'arxiu municipal. Als murs trobem els forats on anaven encaixades les lleixes de les prestatgeries. En el primer pis s'ha recuperat la gran porta original d'accés amb arc adovellat de mig punt. Trobem les marques dels batents de fusta del segle XII. Es mantenen les reixes de la porta, segurament instal·lades quan la torre funcionava com a presó. La volta era de fusta, però al segle XIX se'n construeix una amb maons plans que té arrebossat picat per mostrar el procés de construcció. En el segle XVI s'obre el mur de ponent i s'instal·la una escala de cargol que afectarà l'estabilitat de la torre. L'escala és ferma i molt ben pensada, amb una sòlida barana incorporada. És el sistema actual de comunicació interna de la torre. En el segle
16. En el segon pis tenim una sala noble. Es va obrir una finestra, d'estil gòtic i arrebaixat, decorada amb caps d'àngels, home i de dona. Es va construir un festejador, un element típic de les masies catalanes. Posteriorment, la sala es va utilitzar com a despatx. Es van repicar els angles de les parets i es van obrir encaixos per encabir les lleixes i un armari. La volta del segle XVIII era coberta de rajol i estava arrebossada. A les parets trobem grafits del segle XIX, elaborats per presos o soldats, amb imatges de vaixells, escacs, frases escrites en castellà antic, amb carbó i marques cronològiques. En el tercer pis trobem la volta més antiga de les conservades, però no és l'original. Data del segle XIV. Conserva l'obertura per on s'accedia al terrat. Estava feta amb el sistema d'encofrat i arrebossada. L'obertura superior de la volta permet explicar com era la connexió interna. El paviment de pedra i morter amb uns forats laterals on es col·locava l'escala de fusta per poder accedir al pis de dalt. Es conserven estructures modernes d'armaris d'obra i eixes de maó. Les dues finestres són posteriors al segle XVIII, mentre que la porta és del segle XVIII. A finals del segle XIX es va reformar el terrat i es fa un coronament nou adaptat a la moda d'estil neomedieval. Els antics merlets són de pedra i encara es veuen a la base del terrat. El sostre original de la torre, que devia ser de pedra, estava uns 50 centímetres per sota del sostre actual. Els forats a la paret interior desconeixem l'ús dels més grans, però dels petits sí que sabem que eren nius d'ocells amb tavadora que servien perquè els habitants de la torre obtinguessin menjar d'aquests ous, d'aquests ocells que niaven en aquests forats. Res, això ha sigut molt breu, molt resumit. Jo us recomano que potser complementeu aquest vídeo amb el que vaig fer sobre Terrassa i l'origen d'aquest Terraquium Castellum. Espero que us hagi agradat. Això és fins al moment i si voleu doncs ens tornem a trobar més endavant. Ale, adeu, adeu!